Bon dia, Xavier. Bon dia, Ximo. Bon dia, Xavier. Així és, amaneix a Utiel, els veïns de Picanya i el col·legi La Balaguera d'Alba. Josep Lluís Vives de Massanassa, sí, a Catarroja amaneix amb tots els efectius treballant de valent sota el terreny. Un dels pobles més assolats per la Dana. La situació d'estos comerços és completament devastadora. Uns 4.500 de tota la província han patit danys. Ens trobem al Parc Mar, al Parc Natural de l'Albufera, un dels principals punts de cerca de desapareguts, i és que així desemboca el barranc del Poio al seu pas per l'Albufera per a que vegin la llum el més prompte possible després de la Dana del passat dimarts 29. Com podeu comprovar, els tècnics continuen treballant al carrer, una mesura que s'implanta des d'avui però pareix que arriba un poquet tard per al veïnat. Caretes d'il·lusió així al CEIP, Jaume I de Paiporta. Continuem així a l'estació Àngel Guimerà de València, que durant tot el matí ha sigut un continu de goteig de gent, d'anar i vindre dels metros, i molt contents de poder reprendre les classes amb normalitat.